Bé, avui hem tingut un acte realment important per a Sagunt i també per al conjunt dels valencians, com és l'aprovació de la declaració institucional de les Corts Valencianes per unanimitat de tots els partits polítics en defensa del corredor cantàbric mediterrani. És una declaració que té el nom de Sagunt, la declaració de Sagunt, perquè és de Sagunt d'on neix aquest corredor que ens ha d'unir al Cantàbric i que passa per ciutats tan importants com Terol, Saragossa, i, en definitiva, arribar fins a la costa, fins als ports del Cantàbric. És un treball que ha suposat parlar amb moltes organitzacions, hem portat al ple, l'hem portat també a l'Autoritat Portuària de València, l'hem portat també a altres organitzacions, ja siguin empresarials o siguin sindicals, perquè el que volíem era manifestar la nostra indignació amb l'estat en què aquest corredor inexistent pràcticament i més propi del segle XIX es troba. Pensem que en l'actualitat la via que ens unís amb Terol i Saragossa doncs pràcticament la seva velocitat màxima és la mateixa que tenia a principis del segle XX, que els descarrilaments han sigut continus. No? I això que ja és de per si greu en qualsevol línia ferroviària ho és més encara quan està unint doncs, la tercera i la cinquena ciutat més grans d'Espanya o està unint els nostres ports amb la zona logística més important que hi ha en Espanya, que és la de Saragossa, és a dir, que les nostres empreses no tenen les mateixes oportunitats ni els nostres ports que altres empreses i altres ports d'altres zones que sí que estan, d'alguna manera, ben cuidats pel govern de l'Estat. Ja sigui el de Bilbao, amb una inversió de més de 1.000 milions d'euros, o el de Barcelona, amb més de 300 milions d'euros. Per tant, nosaltres hem de competir, és a dir, les nostres empreses han de poder competir amb altres empreses en igualtat de condicions. De fet, este matí li comentava al president de l'Autoritat Portuària davant del president de la Generalitat, Ximo Puig, encara com estem sent líders en exportació i importació des del port de València i el port de Sagunt, quan les nostres condicions d'accessibilitat als mercats europeus és molt inferior a la d'altres territoris. Demanem justícia, demanem equitat i esta línia ferroviària ha de ser una mostra. També vull dir que, d'alguna manera, ja hem anat aconseguint. De fet, el ministre de Foment ha anunciat una inversió superior als 300 milions d'euros per als pròxims anys. Nosaltres volem que això sigui una realitat, no una promesa, com de fet ha demostrat l'autoritat portuària posant damunt de la taula vora 100 milions d'euros per a la connexió del port i per a la millora de la línia fins a Terol i Saragossa. Nosaltres sí que hem demostrat que som capaços d'invertir dels nostres propis recursos per a millorar la nostra economia. El que no podem consentir és que des de Madrid estiguin ningunejant els valencians, ningunejant els saguntins i, com ja hem vist en els pressupostos, dedicant-nos pràcticament les molles quan en altres comunitats autònomes estan fent inversions importantíssimes que al final van contra nosaltres. Nosaltres no volem anar contra ningú, volem que les nostres capacitats econòmiques, productives, d'exportació, no se vegin d'alguna manera llastades, és a dir, reduïdes, per una falta d'inversions que és l'Estat el que les ha de fer. Nosaltres el que fem és pagar a canvi pràcticament de res. Som els últims de la cua i en canvi estem intentant treballar com és que més. No? I avui estar units tots els partits polítics en les Corts, la veritat que és un motiu d'orgull, un motiu de satisfacció. No? És quan moltes voltes aquests himnes no? que canten, com el de València, no? que alguns pensen que tot és ofrenar noves glòries a Espanya, jo crec que és menys ofrenar glòries a Espanya i sí que estar units tots a una veu per a reclamar justícia, reclamar el que ha fet moltes voltes el poble valencià ja des de l'època medieval, és a dir, reclamar el seu dret als seus recursos, la seva autonomia. No hi ha autonomia política si no hi ha autonomia financera i tindre un tracte just perquè, si no, la baralla es trenca. Que avui estiguin tots junts càrrecs institucionals, càrrecs sindicals, representants empresarials i tots per una iniciativa que ha partit del nostre Ajuntament de Sagunt, per a mi com a alcalde és una de les, diríem, dels treballs no? que més a gust, més sentit i que millors resultats ha tingut. Ara anem a crear una comissió per a fer un seguiment i que aquestes promeses siguin una realitat. També volem felicitar els amics de Terol, que també estan manejant en línia amb nosaltres, i ara mateix vaig a traslladar-los ja a l'aprovació d'aquesta declaració institucional, de la mateixa manera que ho faig a ciutadans de Sagunt i a la resta de gent que es puga veure, per entendre que el treball en positiu sempre dona bons resultats.